Nombre 2 d'aquesta llista, una promesa, una jove que comença a escriure. Maite Salà! I ara m'agradaria que fos precisament la persona que va encapçalar la llista fa 4 anys, la persona, aquesta jove promesa, que a més d'escriure també xerra, i que enguany ha fet una passa enrere perquè la Joana li dedica aquest equip que presenti a la Joana. Maite? Vam dir jove, encara que sigui amb el soc de violació, que sempre agrada. Bé, per jo presentar avui la Joana és molt important i la veritat és que em fa moltíssima il·lusió. Ella no vol que digui gaire cosa, ja m'ho ha dit, però jo crec que ballar de la Joana és molt fàcil. Jo crec que basta posar aquí unes quantes paraules i tots els que la coneixeu veureu que és ella. La Joana, jo penso que sobretot rigor, la Joana és feina, molta. La Joana és una capacitat de gestió que jo crec que els que la coneixíem han quedat sorpresos, els que no la coneixíem han quedat al·lucinats, sobretot dins l'Ajuntament de Ciutadella. Ha estat la millor regidora d'Hisenda que hi ha hagut mai i si qualcú li ha d'anar darrere s'haurà de romangar per superar-la. Ha posat ordre en els comptes que semblava un miracle, semblava impossible, i ho ha fet amb una actitud insubornable. Em té de Magí jo donant fe, perquè ho he trobat 1000 vegades i no hi ha cap manera. Ell aplica un criteri i aquest criteri és escalar. Per tant, jo crec que avui la candidata del PC a l'Ajuntament de Ciutadella ha estat una de, jo penso que la millor gestora que hi ha hagut a l'Ajuntament serà, segurament, i en tota probabilitat, la millor alcaldessa que haurà tingut mai a Ciutadella. És un honor per tots els que han darrere ser en aquesta llista. Ja us ho dic, és un honor i per jo personalment és molt emotiu i estic convençuda que la pròxima convidada com Nas Pla ens la farà encantar. Vam accedir al govern de l'Ajuntament de Ciutadella. No va ser una decisió fàcil de prendre, ja que l'Ajuntament estava paralitzat, la crispació política era més que palpable i la situació econòmica era pèssima. Però així i tot, amb decisió i ganes de fer feina per millorar Ciutadella, vam fer una passa ferma que sens dubte ha fet canviar la situació en què ens trobàvem. Hem posat seny i hem fet molta feina. El Teatre d'Esbós és totalment públic i tenim finançament per rehabilitar-lo. Les sales de cine i les sales multifuncionals són una realitat. La participació ciutadana s'ha fomentat a través de les diferents comissions i s'ha posat en marxa per primera vegada el Consell de Ciutat. Ciutadella és l'únic municipi de cine que el té i d'esports de l'Estat. S'ha millorat la xarxa d'abastiment d'aigua amb un control acurat de fuites i s'han duit a terme polítiques de control d'estalvi energètic. S'han reforçat les accions i s'han incrementat els recursos de suport a les famílies des d'una visió integral. S'han gestionat els recursos de l'administració amb un control acurat dels ingressos i una contenció de la despesa fent un bon ús dels doblers públics. Si en 2 anys hem estat capaços de dur a terme aquestes i altres accions que no podrem fer en 4 anys i amb un equip de feina com el que formem totes aquestes persones que veus avui darrere. Com veus, i heu sentit en els vídeos, som un equip de feina compromès en Ciutadella, un equip de persones responsables, transparents, feiner, rigorós, preparat, que creiem en la participació de tots els ciutadans. Un equip de feina il·lusionat, obert, proper als ciutadans, amb sensibilitats diferents, que defensa els nostres territoris i la nostra llengua, que creu en el benestar i en la igualtat d'oportunitats de les persones i que pensa que una altra manera de fer política és possible, perquè Ciutadella sigui la nostra, la casa de tots els que hi vivim i de tots els que ens visiten.
Des d'ESPCM considerem imprescindible fer el projecte de ciutat l'eix vertebrador de les propostes d'actuació per als propers 4 anys, com una eina que permet construir la ciutat des d'una visió transversal, participada i planificada. El projecte de ciutat ha de promoure una ciutadania activa, crítica, responsable i oberta a la diversitat, i ha de garantir el diàleg i el consens entre els diferents agents socials i polítics per tal de donar respostes integrals i integradores que permetin projectar una mirada global en la qual tots ens hi puguem conèixer. Una mirada conjunta de la nostra ciutat, d'una ciutat per a les persones, adaptada a l'entorn i emprenedora. I com que creiem en una ciutat per a les persones, una ciutat neta i segura, que dona qualitat de vida als ciutadans, que afavoreix la igualtat d'oportunitats i la transformació de les dificultats socials en oportunitats de futur, que fomenta la participació i l'autonomia de tots, que potencia la convivència veïnal, ens comprometem a crear una cartera de serveis socials que defineixi i garanteixi com ha de ser l'atenció que es presta a les persones, a millorar l'atenció de primera acollida que es dona a les persones nouvingudes, fomentant les iniciatives de trobada intercultural i promovent el desenvolupament comunitari que permet avançar cap a la convivència, la interculturalitat i la plena ciutadania, per convertir el nostre municipi en una comunitat acollidora. Desenvolupar el mapa escolar donant prioritat a una nova escola d'educació infantil i primària i un nou centre d'educació secundària i duent a terme programes específics i de suport a l'educació infantil 0-3 anys. Ens comprometem a fomentar la pràctica esportiva basada en els valors educatius, el treball conjunt amb tots els clubs i associacions esportives en unes instal·lacions municipals més accessibles, a donar suport a la tasca feta per les diferents associacions culturals de Ciutadella com una forma de reconeixement a la seva feina desinteressada i imprescindible i que enriqueix la vida cultural de la nostra ciutat. A elaborar un pla municipal d'accessibilitat perquè la nostra ciutat hi puguem viure sense entrebanc i dificultats afegides. A millorar el funcionament i organització de l'Ajuntament i a donar a conèixer i fer complir totes les ordenances municipals de neteja, d'ocupació de via pública, de renous. Com que volem una ciutat adaptada a l'entorn, amb un desenvolupament urbanístic sostenible, amb una àrea d'urbanisme dinàmica i en la participació ciutadana com a eina per debatre el nou model de Ciutadella que sigui i quina volem que sigui en aquest futur, hem de desenvolupar un pla integral de millores i manteniment de les infraestructures urbanes, de les barriades, del casc antic i de les urbanitzacions, programant i rendibilitzant les obres públiques. Hem de mantenir la xarxa de carrers rurals que donen accessos als llocs i a les platges del terme municipal. Hem d'afavorir una mobilitat sostenible eliminant barreres arquitectòniques, facilitant els desplaçaments a peu, millorant la xarxa de carril velo i la convivència entre cotxos, motos, velos, vianants, guanyant espais als vianants a la plaça d'Esbord i creant nous aparcaments. Hem de desenvolupar un pla d'acció per l'energia sostenible per millorar l'eficiència energètica, l'estalvi d'aigua, la reducció de residus o la recollida selectiva. A més, volem que Ciutadella sigui una ciutat emprenedora, una ciutat amb un teixit econòmic en futur que cuida el seu capital humà i que genera llocs de feines. La indústria, el comerç, la construcció, l'agricultura han de ser considerats com a elements diversificadors de l'activitat econòmica, juntament amb el turisme sostenible i diversificat respectuós amb el medi ambient. Per això, hem de donar suport als nostres industrials i a l'empresari emprenedor capaç d'innovar. Hem de potenciar una xarxa de petit comerç viva i dinàmica que s'ubiqui a l'interior dels nuclis urbans. Hem de desenvolupar el polígon com a zona industrial i de serveis amb un sòl assequible, de manera que els petits artesans i petits i mitjans empresaris puguin realitzar la seva activitat allà. Hem de potenciar un turisme sostenible, diversificat, que pugui allargar la temporada turística, que sigui respectuós amb el medi ambient i que estigui vinculat amb l'oferta complementària que compta la ciutat. Hem de reordenar el port interior perquè s'integri a la ciutat i sigui un nucli dinamitzador de l'economia. Hem de prioritzar el port exterior com a transport regular de passatgers. I com que aquesta Ciutadella pensam que és possible, no dubteu que amb aquest equip de persones que donen suport i fan créixer el projecte d'ESPCM des de la reflexió, des de la proximitat, des de la il·lusió, des de la crítica i des de les ganes de fer feina amb i per Ciutadella ho aconseguirem. Gràcies a tots per haver fet aquesta passa i haver-vos compromès amb la societat i amb aquest projecte en èpoques en què la classe política està desprestigiada.
Els PSM creuen que una nova manera de fer política és possible i que es pot gestionar de manera honesta, eficaç, transparent i propera, on les decisions es prenen des de la informació i la participació ciutadana, posant sempre els interessos generals per sobre dels particulars i no tolerant cap mena de corrupció. De fet, fa 30 anys que participàvem en la vida política de les institucions de Marroc i de Balears i podem dir ben alt i ben clar que mai hem tingut cap imputat ni cap cas de corrupció. Gràcies a tots per ser aquí, perquè necessitam el suport de tots, des que ens presentàvem a la llista i des que no us presentàveu per a donar el suport d'aquest projecte del PSM i en aquesta forma de fer política. El vostre suport ens dona força per avançar amb fermesa i amb il·lusió cap a una ciutat per a les persones, adaptada a l'entorn i emprenedora. En definitiva, cap a aquell model de ciutat que tots volem. Gràcies. Gràcies, candidata. Gràcies, Cultura Valdesa. Abans de compartir amb tots vosaltres un refrigeri, que llavors una vegada més assistència, recordeu-vos que aquí a la sortida hi ha una taula amb una sèrie d'objectes de promoció del partit. Sabeu que fins dia 5 això no es pot repartir, la gent del carrer, però la gent del partit pot fer gala d'aquests carrets de la compra, d'aquestes bosses, d'aquestes ulleres de sol, en definitiva, de tot això que tant ens agrada. Moltes gràcies una vegada més i recordeu, i així comença la campanya, el PSM us necessitada més que mai, passeu pels locals, aneu a veure la nostra gent i entre tots escoltarem la Joana que encara vol una altra cosa. A veure, això és una cosa pràctica. Dimecres farem una agrupació a les 8 per començar a organitzar el sobral, d'anar a penjar cartells, i com que necessitem moltes mans, us agrairem a tots que pugueu passar dimecres a les 8 del local, us trobem i comencem a organitzar aquesta campanya que potser serà.